Vols posar la teva casa a la venda? Pots estar cometent un error i la central immobiliària et dirà com evitar-ho. Accedeix al nostre portal web per a més informació. La Clotxa, el plat estrella de la Ribera d'Ebre, es podrà degustar el 6 de novembre a Móra la Nova, amb la 17a edició de la Festa de la Clotxa. Nou restaurants de la comarca es concentraran al municipi per vendre aquest àpat tan vinculat amb la pagesia. L'objectiu d'aquesta jornada itinerant és que els visitants coneguin la cultura i el patrimoni de la comarca. Gemma Karim és la presidenta del Consell de la Ribera d'Ebre. Maridar cultura, patrimoni, turisme, comerç, restauració, tot. Si ho barregem tot en aquest producte local que tenim i en aquest producte, que també en aquest menjar, que també és patrimoni, com és la clotxa, doncs podem fer que la Ribera d'Ebre cada cop més tingui una excusa per vindre. Per acompanyar la jornada gastronòmica es realitzaran altres activitats, com una cercavila a càrrec dels gegants i grallers del municipi o l'actuació del grup riberenc Escode 3. Donem oportunitat als joves que s'inicien en este món. I bueno, durant el dematí, a part de poder gaudir de la clotxa, que és la menja tradicional de la nostra pagesia, també tindré una mica d'exposició d'artesans, de productors locals, on podreu fer la compra o podreu visitar diferents productes que tindrem allí. Coincidint amb la celebració, Móra la Nova ha organitzat la Festa del Tren.